El Servei Català de Salut és l'entitat que garanteix l'atenció sanitària de cobertura pública a tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Entre les seves finalitats estan l'òptima distribució dels mitjans econòmics afectats al finançament dels serveis i prestacions que configuren el sistema sanitari públic i de cobertura pública, la coordinació de tot el dispositiu sanitari públic i de cobertura pública i la millor utilització dels recursos disponibles, la millora i el canvi progressiu cap a la qualitat i modernització dels serveis, l'actualització harmònica, eficient i coordinada del sistema sanitari públic de Catalunya, tant dels equipaments com dels mitjans tècnics i personals. La demanda d'atenció immediata que fa la ciutadania abasta situacions diferents, des d'emergències amb risc vital fins a consultes per problemes banals o que no precisen d'una atenció immediata, i es produeix amb intensitat variable en diferents moments. Aquesta diversificació de situacions requereix també de respostes diferents, de manera que cal dissenyar mecanismes per classificar aquesta demanda i establir circuits que permetin dirigir-la al recurs més adient segons la necessitat assistencial de la persona afectada. El Departament de Salut ha dut a terme un treball de definició del model d'atenció a les urgències amb la col·laboració d'un conjunt de professionals de diferents organitzacions, coneixedors de la realitat de l'atenció urgent i implicats en experiències de canvi en diversos territoris. Els elements clau del model d'atenció d'urgències definit pel Departament de Salut són els següents: direccionament de l'atenció immediata als dispositius més adequats segons la complexitat de l'urgència; accés lliure de la població a l'atenció primària i a dispositius d'urgències de baixa complexitat per via presencial i a central de trucades per via telefònica, amb derivació qualificada a dispositius d'atenció complexa quan correspongui, amb preferència d'accés un cop derivat; cartera de serveis diferenciada segons dispositius en correspondència amb els nivells de triatge; atenció a les urgències de baixa complexitat amb estil de pràctica clínica d'atenció primària, ja sigui en dispositius localitzats en centres d'atenció primària, centres específics d'urgències o centres hospitalaris. El model es pot adaptar a les característiques de cada territori, però respectant els elements definidors del model sobre accés, cartera de serveis i direccionament. El model diu que tot pacient s'hauria de triar abans dels 10 minuts de la seva arribada al servei d'urgències. Els nivells de triatge d'un servei d'urgències establerts segons la gravetat i temps d'atenció són: nivell 1, emergència, pacients que requereixen ressuscitació amb risc vital immediat, temps d'atenció immediat; nivell 2, molt urgent, situacions de risc vital immediat i d'intervenció, situacions d'alt risc amb inestabilitat fisiològica, el temps d'atenció ha de ser entre 0 i 15 minuts; nivell 3, urgent, situacions de risc potencial que requereixen múltiples exploracions diagnòstiques i terapèutiques amb estabilitat fisiològica, temps d'atenció 30 minuts; nivell 4, menys urgent, situacions menys urgents, potencialment sèries i d'una complexitat urgència significativa, temps d'atenció 60 minuts; nivell 5, no urgent, situacions no urgents que generalment no requereixen cap exploració diagnòstica i o terapèutica. El direccionament de l'atenció immediata cap als dispositius més adequats segons la complexitat de l'urgència no es dona a la comarca de la Garrotxa. El centre d'atenció primària de l'àrea bàsica d'Olot roman tancat a les nits i als caps de setmana. Per tant, les urgències de baixa complexitat, les de nivell 4 i 5, s'han d'atendre a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, situat a Olot, al mateix temps que les més complexes. Aquesta situació provoca una sobrecàrrega del servei d'urgències d'aquest hospital, que en aquests horaris dona servei d'urgències a tots els habitants de la Garrotxa i on el temps d'espera per ser atès és molt gran. Per evitar esperes innecessàries i la saturació del servei d'urgències, s'hauria de valorar sempre la possibilitat d'atenció pels equips d'atenció primària i que siguin ells els que derivin a l'hospital. Generalment, l'atenció urgent es resol abans en aquests centres que a les urgències dels hospitals, on sempre tenen preferència els pacients amb urgències de risc vital. Els objectius són clars:
D'una banda, donar un millor servei a la població i d'una altra banda, utilitzar millor els recursos humans dels que disposa el servei de salut a la comarca, garantint el dret de les persones a un servei sanitari públic i de qualitat. Mitjançant la transformació del centre d'atenció primària d'Olot en centre d'urgències d'atenció primària, es pretén assolir els següents objectius. 1. Donar un millor servei a la ciutadania, garantint el seu dret a una sanitat pública de qualitat. 2. Descongestionar el servei d'urgències de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, reduint el temps d'espera. 3. Optimitzar la utilització dels serveis, eliminant el malbaratament dels recursos humans dels que disposa l'Institut Català de Salut. 4. Optimitzar el cost de les urgències. 5. Facilitar el triatge de serveis d'urgències, tramitant al centre d'urgències d'atenció primària les menys greus, de nivell 4 i 5, i deixant que l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa només s'atenguin les de major gravetat, nivells 1, 2 i 3. Per tot això, es proposa al ple l'adopció dels acords següents. 1. Sol·licitar al Servei Català de Salut la transformació del centre d'atenció primària d'Olot en centre d'urgències d'atenció primària. 2. Donar trasllat d'aquest acord al Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, al Consell Comarcal de la Garrotxa, a la Diputació Provincial i al Parlament de Catalunya. Som conscients de que també s'han de resoldre altres problemes com ara la falta d'espai. Actualment, la part de la planta baixa del CAP d'Olot, on abans estava el servei de pediatria, està destinada als pacients Covid. El servei de pediatria s'ha traslladat al CAP de Sant Miquel, Olot Nord, i els metges de Sant Miquel donen servei al CAP d'Olot, l'ambulatori de tota la vida, el del Passeig de Barcelona, amb la conseqüent manca d'espai. Mentre es construeix el nou CAP de l'Àrea Bàsica de Salut Olot Nord, el CAP de Sant Miquel, s'hauria de trobar espai perquè aquests metges puguin atendre els pacients. O bé es troba un lloc al barri de Sant Miquel, o una altra proposta és habilitar consultes a l'antic Hospital Sant Jaume. L'Ajuntament, com la institució pública més propera als ciutadans, ha de prendre la iniciativa per trobar solucions i que els veïns i veïnes d'Olot puguin gaudir d'un servei de salut de qualitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Alegre. Torn d'intervencions al grup de la CUP. Qui intervé, senyora Roca? Sí. Abans de començar, i només deixar-ho clar, la música sonava molt bé i l'emoció ens agrada. Però abans d'arribar aquí i de transformar el CAP d'Olot en un CUAP, potser hauríem d'haver fet dues coses prèvies. La primera és complir mocions que s'han presentat en aquest ple. En aquest cas es va presentar una moció el setembre del 2019 en què es demanava dotar de més professionals i recursos les urgències del nostre hospital. Aquí hi està el problema de base. Tenim un hospital en què baixa el pressupost, redueix personal, això afecta el servei, si afecta el servei afecta l'atenció de les persones i després apareixen aquells números a la pantalla. Segon, complir amb una altra moció que també es va presentar aquí en aquest ple el novembre del 2018 i que es va aprovar per unanimitat. La de complir amb totes les peticions que va reclamar el personal sanitari de l'atenció primària i comunitària, que reclamaven també més personal, més professionals, revisar ràtios, baixar la ràtio de pacient professional, però també el nombre de visites que tenen acordades cada professional, incrementar el pressupost. Clar, si tinguéssim aquestes dues feines fetes, potser no haurien d'haver arribat a presentar la moció. Per tant, nosaltres aquí és el que diem, ens abstindrem perquè s'hauria d'haver començat per aquí. Després, una vegada haguéssim dotat aquestes dues infraestructures que ja tenim de tot això, més pressupost, més professionals, de més recursos, potser no ens aquí a Olot no faria falta la transformació. I només recordar que no invertir en sanitat mata i per desgràcia ho hem comprovat en aquestes èpoques que ens toca viure i estem vivint les conseqüències de les retallades del sector públic sanitari dels darrers anys. Per tant, ens abstindrem. Moltes gràcies per al grup, no, esclar, el grup d'Esquerra, quina intervenció serà a càrrec de senyora Bernades.
Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, abans que res, crec que aquesta moció mereix iniciar-la amb una defensa del personal d'urgències de l'Hospital d'Olot. És a dir, malgrat moltes vegades els números aquests que feia referència doncs, la companya de la CUP doncs, són bé, de temps d'espera, estem segurs que a nivell de personal i fan tot el que poden i una mica més. Per tant, sí que creiem que cal doncs, mirar de trobar una solució en aquest sentit. Justament ara es començarà a implementar a gener del 21 aquest pla d'enfortiment i transformació de l'atenció primària i per tant creiem que és un bon moment doncs, potser per fer aquesta demanda de que el CAP de la ciutat d'Olot es transformi en un CUAP. De fet, constatàvem que hi ha ciutats doncs, amb menys habitants que la nostra doncs, que tenen aquest servei de CUAP. Evidentment, són ciutats que tenen el seu hospital de referència comarcal més lluny, però bé, jo crec que les dimensions d'aquesta ciutat doncs, pot ser que s'adaptin en aquesta necessitat. Aquest pla que feia referència doncs, feia intervenció des dels professionals, augmentant en més de 1.400 doncs, el nombre de personal que treballarà en atenció primària, també en els processos de treball, amb les eines tecnològiques que evidentment s'ha demostrat que en aquest moment de Covid eren absolutament insuficients i també en l'habilitació d'espais i en la millora d'aquests espais. Per tant, tot això creiem que lliga prou bé amb aquesta proposta que ens fan doncs, des del PSC. El calendari d'aquesta transformació s'iniciarà el 2021 i per tant es consolidaria el 22 i per això doncs, estem en un bon espai de temps per demanar aquest canvi. Que de fet, bé, hem parlat doncs, amb companys i la veritat és que això depèn de la planificació dels serveis territorials de Girona, és a dir, hi ha unes dotacions que arriben als serveis territorials i per tant a partir d'aquí doncs, es fa aquesta planificació i seria un bon moment per fer arribar aquesta demanda de ciutat. Per tant, si l'equip de govern doncs, i ho veu clar, perquè de fet dels seus vots segurament dependrà que s'aprovi aquesta moció, doncs esperem que lideri aquesta demanda i nosaltres hi serem sempre per millorar doncs, en aquest cas l'atenció d'urgències a la ciutat. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Bernada. Senyora Camps. Sí, gràcies, senyor alcalde. Nosaltres ja els avanço que votarem a favor d'aquesta moció, perquè sí que volem instar el Departament de Salut que estudiï aquesta transformació del CAP d'Olot cap a CUAP. Entenem que l'obertura del CAP a les nits i al cap de setmana ha de millorar l'assistència als ciutadans d'Olot. Però justament em deixin fer un incís que en aquesta línia de voler oferir un millor servei als olotins i a les olotines, el que volem recalcar és que per nosaltres és prioritari l'obertura del CAP Nord, que el procés ja està iniciat i esperem resposta del Departament de Salut en referència a la licitació de l'obra. Per tant, desitgem que en breu sigui una realitat. Això segurament que ens ajudarà a donar un millor servei. Però centrant-nos en la moció i en la línia de millorar la qualitat assistencial en aspectes de salut per a la nostra ciutadania, votarem a favor. Moltes gràcies, senyora Alegre. Vol fer alguna rèplica? Res, agrair les aportacions. Moltes gràcies. Molt bé, doncs portaríem la moció a votació. Vots a favor d'aquesta moció presentada pel grup del PSC. Doncs vots en contra, abstencions, donaríem la moció per aprovada. Només un aclariment, senyora Roc, abans de continuar amb els precs i preguntes, les mocions ja es van complir. És a dir, el que deia la moció era traslladar al Departament de Salut o traslladar al d'allò, és a dir, l'Ajuntament ja compleix. El que no pot l'Ajuntament és incrementar el personal d'un hospital o d'un centre d'atenció primària. Vull dir, ho dic per aclarir-ho, i ha fet servir amb molta lleugeresa la paraula que l'hospital aquest any ha reduït personal, i això no sé en què es basa per dir-ho, però no és així, no és d'aquesta manera. Reduir personal no s'ha fet, potser no s'ha incrementat amb allò, amb la dificultat que tenen per obtenir professionals, perquè costa, és veritat que costa trobar personal mèdic que vulgui venir a l'Hospital d'Olot, vulgui fer guàrdies a les nits, això costa trobar-los. Però dir que l'hospital ha reduït personal aquest any jo crec que no és faltar a la veritat i per tant li he de fer un toc d'atenció en aquest sentit, i si no ho hauria de demostrar abans de dir-ho amb aquesta contundència que ho ha dit. Sí. Crec que he dit reduint, no he dit que han fet, reduint en els anys. D'acord, doncs reduint en els anys personal. Jo ho interpreto de la mateixa manera, però bé, en tot cas
fent referència a les mocions, nosaltres podem fer el que podem fer. És a dir, si el CAP no es transforma en un CUAP, no és que nosaltres no complim amb la moció, que l'hem votat favorablement la majoria de nosaltres, sinó que hi ha coses que no depenen d'aquest Ajuntament. Només volia fer aquest aclariment.